sé si ho fan també. A la sala d'actes de la biblioteca, tothom qui volgués podia aprendre la tècnica de feltre. El feltre és una tècnica molt antiga que permet convertir la llana en un teixit compacte per a fer tot tipus de coses, des de joies fins a vestits. Per ensenyar els conceptes bàsics del feltre, Pilar Ors i Gemma Canal van mostrar com fer unes boles amb colors combinats i un pla de feltre amb aigua i sabó. Fer coses amb feltre és molt entretingut i és una forma de relaxar-se i deixar volar la imaginació. Durant el taller hi van haver una sèrie d'imprevistos, però no van impedir que seguís l'activitat. Finalment es va complir les expectatives desitjades, passar-ho bé i introduir a la gent la tècnica del feltre. Ui, la Montse, que s'estengui, no has vingut, eh? Sí.